Prou, sí, ja està bé. La Roja gana por el Barça. No, però és de... Aviam, Madrid està molt focalitzat en... Les empreses que vulguin tocar poder és que no les convenceràs per res. Si el seu únic objectiu és el mateix que vol preu. Nosaltres no competim en preu. I tampoc podem competir amb estar a prop del poder. No, és absurd. Podem donar gràcies que la CMT va venir a Barcelona. Però, hòstia, els ministeris estan allà i la majoria dels concursos es fan allà. Nosaltres no podem competir amb això. Ho assumim i busquem el nostre nínxol i assumit el tema. Hòstia, i ens va força bé. I a més amb Madrid moltes vegades fins i tot col·laborem. Perquè hi ha vegades que ens passem coses. És així. És que jo crec que és... Ara es diu la col·laboració competitiva. O sigui, hòstia, has de ser capaç de trobar-te amb el teu competidor a priori i fer coses conjunts. I en Madrid, si anéssim al discurs de dir, hòstia, estaríem perduts. Hi ha mercat per tothom. Hòstia, Barcelona s'està posicionant en un eix euromediterrani, som la capital de l'euromediterrani, amb la qual cosa tota l'eix mediterrani l'estem desenvolupant nosaltres. Porta d'entrada d'Europa al port de Barcelona. Hòstia, totes les mercaderies que venen d'Àsia triguen 3 dies menys si venen a Barcelona que si van als ports europeus. Hòstia, doncs això és una proposta de valor que quan te'n vas a la Xina, doncs dius, ei, els xinos et foten uns ulls així, hòstia, 3 dies fan el càlcul ràpid, eh? Sí, hi ha Tarragona, però hi ha Marsella. Està més a baix. El que passa és que... Està més a baix, falta de línia. El sector s'està dividit, no? Una mica... Si no poden portar les mercaderies... El problema és que el port de València, diguéssim que té unes infraestructures després menys desenvolupades o menys properes a tot el que comentàvem de la megaregió europea. València està més lluny de... O sigui, nosaltres el bo és que en un dia de tren estàs a Lyon, mercaderia grossa. Quan estigui al corredor doncs serà pam, veient. I després també les empreses més a l'àrea del port. El cas més bèstia és el Algeciras. Els Algeciras porten a contenidors brutal. Però clar, és que darrere del port d'Algeciras no hi ha res. Exacte. Llavors, vale, passen. I Barcelona té ports secs a prop, és Montpellier, ha signat també amb el Ger, de forma que no deixen de ser grans zones franques de mercaderies que el port de Barcelona treu de Barcelona per mantenir el flux d'entrada. Llavors són zones logístiques que permet, doncs, Barcelona vinga al port sec de Montpellier i d'allà distribuïm a Europa, o al port sec d'Alger i d'allà distribuïm per Àfrica. O sigui que el port